perquè l'UAB t'obre les portes del món. Because it truly reminds me of an American campus. Tens opcions de tota mena, per tots els gustos, totes les personalitats. La qualitat del seu pla docent i la transparència. Per poder conèixer gent d'altres facultats. Of its high academic level. Sempre trobes un amic. Aquí puc fer l'esport que a mi m'agrada. Fer els treballs junts al mateix campus. En muy poco sitio encuentras muchísimas cosas. Sempre té una biblioteca oberta per tu. Me encanta vivir en la vila, está genial. Som una universitat molt inclusiva i sobretot molt diversa.